Buenas. En primer lloc volia agrair a la Unió de Llauradors i a l'Ajuntament de Vila-real que ens han convidat per a explicar quina és la situació de la citricultura en general i en el que ens afecta a nosaltres, en el meu cas, com a responsable del Servei de Sanitat Vegetal, a explicar la situació d'esta greu plaga que, com sabeu, aquests últims anys està afectant de manera molt negativa a les nostres produccions. La meva intenció en la xerrada és explicar-vos un poquet quina és la situació que hem detectat des del Servei de Sanitat en unes prospeccions de danys que s'han fet i veure quins són els nivells que hem detectat en les distintes zones. I, en segon lloc, les distintes estratègies de gestió de la plaga que inclouen mesures tant de control cultural com control biològic o, com ha comentat Alejandro anteriorment, mesures d'exclusió de formigues, etc. Com us he dit, en primer lloc volia parlar del que són la dispersió i danys de l'Otococcus. El que volia remarcar també és que aquesta plaga, encara que pareix recent, ja duen nosaltres uns quants anys. Aquesta plaga, vegeu així, que es va detectar per primera vegada en la zona del Camp de Morvedre, en la zona de les Valls, en 2009, i que ja en aquests anys intentarem adoptar unes mesures que varen ser prou intenses en quant a intentar la seva erradicació mitjançant tractaments fitosanitaris, en aquell cas era en clorpirifos. Vegeu ahir que més de 1.700 parcel·les vàrem estar tractant. Els anys següents vàrem estar fent reparts als agricultors afectats de les zones més afectades i no hem aconseguit el que és la seva erradicació i tampoc hem aconseguit frenar el seu avanç. Quina és la situació que tenim avui en dia? Com vegeu així, des de l'any 2009, ara mateix la plaga la tenim estesa per 80 municipis de la Comunitat Valenciana, principalment de les províncies de Castelló i de València. Respecte a una pregunta que s'ha fet abans, si en altres comunitats autònomes estava detectat, la presència confirmada la tenim en Tarragona, encara que en nivells que de moment no són tan preocupants com els nostres. També veureu després que encara que la seva presència està detectada al Baix Maestrat, els nivells allí també no són d'un nivell alt de danys. Respecte al 2021, dir-vos que respecte a l'any passat l'hem confirmat en 15 municipis nous. Pensem que no és que siga que la plaga s'hagi estès, sinó que a l'haver incrementat les nostres prospeccions i haver fet repartiments de determinats productes, com les trampes, que després veureu, ha fet que ens arribaren noves zones de les que encara no tenien constància que estiguera present la plaga, i hem confirmat que, evidentment, eren noves deteccions o nous municipis on el que estava ja present. L'any passat vàrem fer unes prospeccions de danys en 4 municipis de la Plana Baixa i del Camp de Morvedre, aquests municipis que vegeu així, Betxiva i Duxó, Benifairó de les Valls i Sagunt. Vàrem seleccionar 352 parcel·les que representaven aproximadament el 5% de la superfície citrícola d'estos 4 municipis i vàrem comprovar quin era el nivell de danys que tenia degut a l'Otococcus, en concret en quant a la deformació del fruit. Ahir vegeu quina va ser la quantitat d'inspeccions que vàrem fer. Cada un dels punters rojos era una de les parcel·les on se va anar i se va comprovar quin era el nivell de danys de la plaga i ens dona una idea, vegeu així, que aproximadament l'11% de la fruita presentava deformacions degudes al cotone de Sud-àfrica. Penseu ahir que vora 140.000 fruits, més de 140.000 fruits i més de 7.000 arbres varen ser revisats amb aquesta finalitat. Enguany el que hem disposat, a part dels danys que havíem detectat l'any passat, també disposarem
d'una informació respecte als 100 punts on estàvem alliberant l'anagirus. Sabeu que anagirus és el parasitoide específic de Delotococcus, que des que l'any passat el Ministeri ens donà l'autorització per alliberar-lo, havíem seleccionat un nombre de parcel·les i havíem començat a fer les liberacions d'anagirus en aquestes parcel·les. I ahir, en aquestes parcel·les on feien les liberacions, fèiem un seguiment i teníem danys sobre el nivell de fruits ocupats, el nivell de captures de mascles en les trampes de monitorització, i així podíem saber en les distintes zones quina era la quantitat de danys. Ahir, per exemple, teniu els resultats que ens van donar a les prospeccions al mes de juny, on veiem parcel·les amb presència important de Delotococcus, o les evolucions que varen tindre també al mes de juliol. Hem tingut també informació respecte a quina era l'abundància de la plaga, tant en la part de la copa de l'arbre, com puguen ser les flors en primer lloc i posteriorment en els fruits, i també a la presència de Delotococcus en el tronc, perquè, com ha comentat abans Alejandro, sabem que aquesta plaga, una part de la població, puja i baixa sempre per els troncs, des de terra fins a la copa. També hem fet un seguiment del que és la monitorització dels mascles amb 336 trampes de monitorització, principalment a la província de Castelló, però també de manera important en València, i ens dona també una idea de quines les zones, ahir vegeu que estan colorejades en rotxet, les zones on havíem detectat uns majors nivells de presència de mascles de Delotococcus. I hem tingut informació, com vegeu ahir, de les distintes comarques, de les captures, també se podien comparar aquestes captures de mascles i ens dona una idea, ja vos dic, de quina és la presència de la plaga en les distintes zones de la Comunitat Valenciana, les zones citrícoles. Enguany, la prospecció que hem fet ha sigut molt més intensa. Hem intentat abarcar els 80 municipis en els quals teníem detectada la presència de la plaga. Aquestes prospeccions les hem tornat a fer en el mes de juliol i agost, que és quan ja s'observen els danys que ha provocat Delotococcus en el període en el que se parlava, en el que el fruit està entre que es forma el fruit i fins que agafa aquests 3 centímetres de diàmetre. Hem prospectat més de 1.500 parcel·les de 17 comarques, més de 600.000 fruits, és a dir, això ha sigut una prospecció molt intensa, i el que hem fet també és repetir prospeccions respecte a les que fèrem l'any passat. És a dir, hem anat a aquests 4 municipis que vos he comentat al principi, hem repetit les prospeccions en determinades parcel·les on ja vàrem estar l'any passat i hem comparat quins danys tenien enguany respecte als de l'any passat. I ahí vegeu els resultats que de mitja l'any passat aquestes 125 parcel·les tenien un percentatge de dany de l'11,2% i enguany han pujat lleugerament fins al 12% de mitjana. I també he de dir-vos que, depenent del municipi, hi ha municipis en els que aquests danys han baixat de manera important i al contrari també, que hi ha hagut també un municipi, en aquest cas Benifairó de les Valls, que l'any passat fèrem unes prospeccions en les parcel·les i enguany pràcticament s'ha incrementat, com vegeu ahir, en un 16%, un 17% els nivells de dany. En quant a la prospecció global que s'ha fet aquest any 2021 de tota la superfície citrícola, de totes les comarques, i aquests 80 municipis, dir-vos que de mitja hem detectat un percentatge mig de fruits deformats de vora el 8%, en aquest cas del 7,8%, que és una... Les mitjanes poden donar la impressió que enguany els danys han sigut menors que l'any passat, però no, és perquè enguany hem abarcat moltes més zones en les que la presència de Delotococcus era molt més recent i llavors els danys no han arribat a ser tan importants. Però si ens fixem només en les 3 comarques més afectades, que són així la Plana Alta, la Plana Baixa i Camp de Morvedre, ahí sí que vegem que els danys han pujat lleugerament. En aquest cas, les dades que hem obtès són d'un 13% de fruits deformats en aquestes 3 comarques. I també és important ressaltar que si comparem entre espècies, vegem que en el cas de les taronges, aquests danys són prou superiors als danys que s'han observat en mandarines. En el cas de taronges són pròxim al 23%, sin embargo, en les mandarines s'han quedat en el 10%.
Dir-vos també que en 10 de les 17 comarques els danys han estat per davall d'un 3% i en 7 de les comarques amb danys no s'ha trobat ninguna parcel·la amb danys superiors al 30%. Així gràficament ho podeu veure en el percentatge de dany. Vegem que la comarca amb més danys ha sigut la comarca del Camp de Morvedre, seguida de la comarca de la Plana Alta i en tercer lloc la Plana Baixa. Les tres en percentatges de danys importants. I si vegeu els mapes, ahí vos dona una idea. Les zones més roges són les zones on s'han detectat major percentatge de danys i conforme va baixant el color fins al groc i inclús als tonos verdosos i blaus, aquests danys han sigut molt menors. S'ha comentat també el tema de l'exclusió de les formigues, si tindria un efecte o no. En aquestes prospeccions també hem aprofitat per medir quina era l'abundància de formigues en funció del percentatge de fruits deformats. I hem vist que sí que en les parcel·les on s'han trobat més danys, la presència o l'abundància de formigues era superior a les parcel·les on s'han detectat menys danys. És a dir, això també confirma l'assaig que ha comentat abans Alejandro d'aquest efecte d'exclusió de les formigues en el control de Delotococcus. Així, de manera pareguda, en les parcel·les on s'han detectat més danys n'hi havia més formiga en el tronc. El que fèiem era medir el nombre de formigues que pujaven o baixaven per el tronc durant un minut. I el que vos he comentat abans, el percentatge de danys de taronges i mandarines en les comarques més afectades, en les 3 comarques de major danys, que aquests danys han sigut superiors en taronja respecte a les mandarines. Això era el resum de com estan la situació i la dispersió dels danys de Delotococcus. Ara anem a passar ja a aquestes actuacions de gestió, de control de la plaga, que en primer lloc anem a parlar sobre el control biològic i després anirem veient altres mesures. Respecte al control biològic, ha comentat Alejandro també que a través d'un conveni en la Universitat Politècnica el que vàrem fer és vàrem importar este parasitoide Anagyrus averiae des de Sud-àfrica i el que hem fet és, una vegada hem tingut l'autorització del Ministeri, hem anat fent alliberacions d'Anagyrus en distints punts de tota la comunitat. Vegeu ahir que portem fins ara vora 300 liberacions en 123 punts de 44 municipis i 12 comarques. I el que anem fent és setmanalment anem continuant aquestes liberacions en funció de les produccions que anem tenint. També ressaltar que des de gener ja hem recuperat Anagyrus averiae en alguna de les parcel·les on s'havien fet soltes, el que ens dona la idea que és positiu, el que inclús que hagi pogut passar l'hivern, les liberacions que farem l'any passat, i ara ja també estem recuperant Anagyrus de parcel·les on s'han alliberat. En mostrejos posteriors hem anat recuperant el que ha comentat abans de la meva exposició Alejandro. Dir-vos que per a la cria d'aquest Anagyrus, per a la cria en massa, hem tingut que posar en marxa uns insectaris addicionals als que ja tenim en Almassora i en Silla. En aquest cas hem incrementat les instal·lacions també incorporant nous mòduls de producció que estan ubicats en l'Ibia. Ahí teniu fotos de l'Anagyrus que estem criant en les jaules de producció d'adults d'Anagyrus. Els mòduls que estan instal·lats en les instal·lacions de l'Ibia són mòduls, com veieu ahir, són provisionals, entre cometes, però ja vos dic que des que se va concedir l'autorització fins que aquests mòduls estaven muntats van passar 3 mesos aproximadament. I les jaules de producció d'adults que teniu així baix en la foto de la dreta. I aquestes són imatges dels nostres insectaris, en aquest cas d'Almassora, que el que hem fet és adaptar les instal·lacions que ja teníem en aquests insectaris d'Almassora per a la producció d'Anagyrus. Aquests són els mòduls que tenim a l'esquerra en l'insectari d'Almassora i a la dreta en els mòduls que tenim en l'Ibia.
Dir-vos que este anagirus, que nosaltres hem importat de Sud-àfrica, ja està disponible comercialment, és a dir, les empreses que se dediquen a la comercialització d'organismes de control biològic ja poden posar en el mercat este nou organisme beneficiós. En aquest cas hi ha empreses privades com pugui ser Agrobio i Copert, que a més de la Generalitat Valenciana o l'IRTA de Catalunya ja disposen d'una autorització per poder produir-lo i vendre-lo. Respecte al control biològic, dir-vos que també s'ha comentat l'efecte de Cryptolemus, que era un efecte beneficiós. Nosaltres tenim instal·lats o subministrem Cryptolemus per a molts insectaris col·laboradors. S'ha comentat també en la inauguració de la jornada aquesta quantitat d'insectaris que s'han intentat muntar o que s'estan muntant així en la província de Castelló. Dir-vos que des del Servei de Sanitat Vegetal i en concret des de l'insectari que tenim en Almassora estem fent unes recomanacions o anem dirigint, com si diguérem, a totes aquelles entitats que volen per el seu compte muntar un insectari col·laborador que pugui ser per a la producció en massa i alliberació de Cryptolemus. Les recomanacions per a fer les soltes de Cryptolemus les teniu així, unes dosis aproximades d'entre 1.000 i 2.000 individus per hectàrea, separades uns dies, fer una distribució uniforme dins del que és la parcel·la i depositar els adults en l'interior de l'arbre evitant les hores centrals del dia. Després també, si s'observa la presència de formigues en els arbres, és important aplicar alguna estratègia o alguna medida de gestió. El que se diu així també, les formigues no només afecten anagirus, també afecten a Cryptolemus, tant a les larves com als adults. I, en fi, hi ha vídeos que hem vist en la manera agressiva en què les formigues poden inclús atacar als Cryptolemus beneficiosos, perquè per a les formigues el Cryptolemus els està llevant, com si diguérem, la seva producció, que elles estan, com si diguérem, fent de ramaders dels cotonets per a collir la melassa i dur-la als seus nius. És important, quan se facin soltes de Cryptolemus, també tindre en compte quins tractaments fitosanitaris se van a donar a posterioritat de les soltes i sobretot també d'aquests tractaments que saps que hem pogut donar abans de fer les soltes, perquè moltes vegades els insecticides que poden gastar tenim que seleccionar-los molt bé perquè tinguin el menor efecte sobre aquest organisme depredador. Dir-vos que també existeixen 15 preparats comercials de Cryptolemus montuzieri que qualsevol agricultor pot trobar en la red comercial, com si diguérem, buscar, comprar-lo i alliberar-lo en les seues parcel·les. A més, nosaltres estem col·laborant en aquests insectaris col·laboradors. Vegeu ahir que en els insectaris propis de la Generalitat hem entregat enguany vora 300.000 individus de Cryptolemus i a més hem entregat 25.000 individus a aquests insectaris col·laboradors. Aquests Cryptolemus que hem anat produint nosaltres en els nostres insectaris han servit també per a reforçar les soltes d'anagirus i en aquestes parcel·les on alliberàvem anagirus també fèiem soltes de Cryptolemus. De manera indicativa podeu veure aquesta gràfica en què se veu quines han sigut les sol·licituds d'insectaris col·laboradors de la Generalitat, és a dir, insectaris de tercers als que nosaltres els subministrem el material perquè ells puguen produir els seus propis insectes i vegeu que en l'any 2021 aquestes sol·licituds d'insectaris col·laboradors s'han multiplicat per 3 respecte al que veníem tenint aquests últims anys i les previsions per l'any que ve és que inclús anem a augmentar aquestes quantitats d'insectaris. És a dir, cada vegada està més instaurat i n'hi ha una consciència pública en quant a aquesta necessitat d'incrementar la lluita biològica i en concret en la utilització d'insectaris. A més, donat que els danys que havia ocasionat la plaga enguany, aquest estiu, havien sigut molt importants, la Conselleria va decidir declarar d'emergència un contracte, una licitació pública de compra de Cryptolemus
i estem alliberant vora 2 milions de criptolemus addicionals als que produïm en els nostres insectaris que estem alliberant per les principals zones afectades. De fet, fins a esta setmana ja portem vora 1.400.000 d'aixòs 1.950.000 criptolemus ja alliberats i està previst continuar 2 setmanes més fent aquestes alliberacions amb l'objectiu de reduir poblacions de cara a l'any que ve a partir de poblacions de plaga el més baixes possibles. Així teniu per gràfiques quines han sigut les comarques on més s'han alliberat estos depredadors. Més de 1.000 hectàrees de moment s'han cobert en els repartiments que hem fet i són principalment, com us podeu imaginar, centrades en les comarques més afectades com puguen ser la Plana Baixa o el Camp de Morvedre. A més, la Conselleria el que ha fet també és una gestió en el Ministeri d'Agricultura per a que determinades actuacions de control biològic puguen entrar dins del que és la financiació dels fons operatius de les organitzacions de productors. És a dir, aquests fons operatius van financiats en part per la Unió Europea i el que volem és que les liberacions de Cryptolemus montrosieri, tant en taronxer com en mandarino, també puguen entrar dins d'aquesta possible financiació dels fons operatius, al igual que els trampejos massius, que veurem ara després, i la instal·lació i funcionament d'insectaris, ja siguen de la pròpia Generalitat o inclús d'empreses que puguen muntar-se els seus insectaris per a les seues finques. I com també hem vist que Anagirus ja està inscrit, l'Anagirus, el parasitoide que em porta de Sud-àfrica, ja està inscrit com un organisme de control biològic, si en el futur les empreses privades se dedicaren a criar-lo, que aquest cost que pogueren tindre els agricultors de comprar-lo i alliberar-lo, que poguera estar també finançat per els fons operatius. Respecte a les actuacions de trampeig massiu, és una altra estratègia, com podríem pensar també biotècnica o biològica. El que s'ha fet, sabeu que s'ha determinat quina és la feromona que gasta l'insecte per a comunicar-se entre ella, la feromona sexual, i aquesta feromona sexual s'ha sintetitzat de manera industrial i en massa, s'ha introduït en aquests dispositius que vegeu així, que van combinats en un insecticida natural i el que fa és que instal·lant un dispositiu d'estos per arbre aconsegueix capturar els mascles i reduir les poblacions i a poc anar baixant els danys. El que ha fet la Conselleria és comprar, vegeu així, en gener d'enguany ha comprat 2.250.000 dispositius per a la captura massiva que permetiren cobrir, com veieu ahir, 10.000 hectàrees. Va tindre molt bona acollida, més de 7.000 beneficiaris i més de 300 sol·licituds es van acollir a aquesta possibilitat de trampeig massiu. La Conselleria el que ha fet és atendre totes les sol·licituds que s'han rebut i sí que és de veres que ha hagut problemes de disponibilitat en quant a que l'èxit que ha tingut que ha fet que no se pogueren fabricar suficientment nombre de trampes per abastir tota la demanda del mercat, però sí tots aquells agricultors que han pogut comprar les trampes i que ens han sol·licitat l'ajuda s'han beneficiat d'esta ajuda de la Generalitat, que el que ha fet és financiar en el 50% el cost d'aquests dispositius. Ahí vegeu que s'han repartit més de 1.700.000 dispositius per a més de 7.600 hectàrees de cultiu. El 50% anava a càrrec de la Conselleria i el 50% i la col·locació anava a càrrec de cada agricultor. I per comarques, de nou, les comarques més afectades, el que fèrem va iniciar els repartiments en aquelles comarques en què sabíem que els danys eren més elevats. I vegem que, de nou, la Plana Baixa i Camp de Morvedre són les comarques on més s'han repartit aquest tipus de dispositius enguany. Respecte al seguiment de la població i els avisos, dir-vos que s'ha comentat també la importància que tenia, ha comentat Alejandro en la xerrada anterior, la importància que té el moment d'intervenció de cada una de les parcel·les. És a dir, tenim que anar buscant aquestes fases sensibles de la plaga i intervindre en els insecticides en els moments en què aquestes plagues són més sensibles als tractaments.
Per això, enguany la Conselleria el que ha fet és setmanalment anant informant en 4 punts de tota les nostres zones citrícoles, en Castelló Nord, Castelló Sur, València Interior i València Sur Nord d'Alacant. En aquests 4 punts s'ha anat fent un seguiment de l'estructura poblacional de la plaga. S'ha fet un seguiment en trampes de captura de mascles i s'han anat medint també el nombre de graus dia acumulats en cada una de les trampes. I amb això el que fem és intentar dirigir aquests tractaments als moments de major sensibilitat. Estos són exemples de quina és l'estructura poblacional dels distintos estadios de la plaga. El N1 i N2, que serien estos tonos roixets i taronja, quan la proporció d'estos estadios N1 i N2, que són sensibles, és més alta, que si podíem veure que se dona a principi de juny, per exemple, en este punt d'ací, no sé si el vegeu. Quan se dona en aquests moments són en el moment en què els tractaments podíem pensar que tenen la major efectivitat, perquè estan les fases de l'insecte en els moments més sensibles. Per tant, sempre que se superi l'umbral des de la caiguda de pètals fins a que tinga 3 centímetres la fruta, sempre que se superi aquest umbral de 10% de fruits en presència de Delotococcus i fent coincidir en aquests moments de màxima sensibilitat, si fem intervencions fitosanitàries, l'efectivitat dels productes serà l'òptima. Així també teniu les gràfiques que se va donant setmanalment d'aixòs graus dia i les captures de mascle en trampa. Respecte als assajos en productes fitosanitaris, us vaig a comentar breument dos estudis que hem fet. Un va ser una parcel·la en onda, vegeu així, de la varietat Hortanique. Així el que vàrem fer un seguiment, vàrem seleccionar aquesta parcel·la d'onda perquè l'any anterior havia tingut danys de Delotococcus. El problema que vàrem tindre és que anàvem fent un seguiment en el 2021 i vàrem veure que la parcel·la no arribava a tindre un nivell de danys important o com el que havíem vist l'any passat. Entonces, vàrem tindre que buscar, o considerem, una altra parcel·la alternativa. Què va passar en aquesta parcel·la? Els nivells de dany no van ser molt elevats, sin embargo, per el moment de màxima sensibilitat vàrem veure que el 4 de juny era el moment en el que se va superar aquest umbral de tractament, els moments òptims que us he comentat abans de fer el tractament. Vàrem fer aplicacions en acetamiprid i sulfoxaflor. Vegeu ahir que n'hi ha 2 estratègies repetides i és que el motiu és que pensàvem donar un segon tractament i intercanviar els insecticides, però al final no s'ha tornat a superar, per el que us he dit, no s'ha tornat a superar l'umbral i no ha fet falta fer un segon tractament. I en aquesta parcel·la també el que vàrem fer va ser una prova en taufluvalinato i tecnoquel, que sabeu que s'ha comentat que és un producte que funcionava de manera adequada pel control de Delotococcus i hem inclòs una de les tesis també en aquest assaig per provar la seva eficàcia. El resultat que ens ha donat tractant, com vegeu ahir, amb el 90% de les nimfes en estat N1, és a dir, en formes sensibles, tractant el 4 de juny, les eficàcies que ens han donat tots els productes han sigut molt, molt bones. És a dir, tant sulfoxaflor com acetamiprid ens han donat eficàcies superiors al 95%. Ahí teniu les gràfiques comparades en quant a presència de fruits ocupats en la gràfica de l'esquerra i les eficàcies de productes en la gràfica de la dreta. En qualsevol cas, veiem que el testic té més danys que les tesis tractades i que el taufluvalinato i tecnoquel, que també ens diuen que funcionava adequadament, és de veres que té un efecte de control, però en el nostre cas, en la nostra parcel·la, en el nostre assaig, ha donat resultats que han sigut prou inferiors als que han donat tant l'acetamiprid com el sulfoxaflor, que són els productes que ara mateix estan registrats pel control de la plaga. Com us he dit que aquesta parcel·la no va tindre un percentatge de danys important, el que vam fer és seleccionar una segona parcel·la, també en el terme d'onda, precisament, és a dir, no estava lluny de la primera, i en aquesta parcel·la el problema que va veure és que la població no arriba a estar, com si diguérem, harmonitzada, i en el moment en el que van fer els contextos ja superaven l'umbral de tractament
sobradament. Vàrem tindre distintes formes de la plaga, no les formes sensibles, sinó principalment estaven en forma de N3 i d'hembres adultes. Vàrem fer el tractament en els mateixos insecticides que vos he comentat abans, acetamiprid i sulfoxaflor, i a més afegirem una tesi amb metilclopirifos. Els resultats d'estos tractaments, en el context que es va fer el 7 de juny, és a dir, des del tractament que es va donar a finals de maig, el 26 de maig, fins al context del 7 de juny, els resultats del metilclopirifos eren molt millors que comparats en les eficàcies que ens havien donat tant l'acetamiprid com el sulfoxaflor. Això se pot veure molt millor gràficament, en el que l'eficàcia del metilclopirifos, que vegeu així baix a la dreta, és molt superior, en aquest cas, al 84%, comparat a les eficàcies d'acetamiprid i sulfoxaflor, que eren d'entorn al 25 o 20%. El problema va ser que si esperem, és a dir, si fem un segon compteig als 26 dies d'haver fet aquest tractament, ja les eficàcies ja no se nota una diferència tan evident, inclús el metilclopirifos no ens donava una eficàcia suficient. És a dir, l'eficàcia als 26 dies del tractament en el metilclopirifos ja havia baixat al 20%. És a dir, un nivell que no és suficient per tindre la plaga controlada i evitar-nos tindre els danys. Donada la problemàtica que hi ha hagut en aquesta plaga, sabeu que des de l'any passat se va aprovar un pla d'acció per part del Ministeri d'Agricultura. Este pla d'acció es va adoptar en col·laboració amb les comunitats autònomes citrícoles i els seus objectius d'aquest pla d'acció, com vegeu, era, en primer lloc, evitar la introducció de la plaga, impedir la seva dispersió a noves zones i establir mesures de control que permetiren baixar la població de la plaga en aquelles zones on ja estiguera present. Establia unes prospeccions obligatòries en què n'hi havia que fer en totes les zones productores per veure si teníem o no la plaga present, un pla de gestió amb mesures de control biològic, de trampeig massiu i també de tractaments insecticida, i també va fer unes mesures de bioseguretat o higiene, tant en parcel·les de producció com en centres de confecció de fruita com en vivers. És important ressaltar aquest tema de les mesures de bioseguretat i higiene perquè se'n dona compte que moltes vegades la dispersió de la plaga a noves zones l'ha fet involuntàriament l'home. Per què? Perquè aquesta plaga no és una plaga que siga molt mòbil i, sin embargo, sí que tenim evidències que aquest moviment de la plaga a altres zones s'ha pogut fer amb els basquets de recol·lecció de la fruita o els propis collidors o els podadors que van entrant de parcel·la a parcel·la i poden anar arrastrant la plaga d'una parcel·la afectada a una nova. També vam donar, en col·laboració amb l'IVIA, unes recomanacions d'estiu per a baixar les poblacions, donat que els nivells de dany enguany s'havien repetit i inclús s'havien augmentat respecte als que havíem trobat l'any passat. Van donar unes recomanacions en quant a mesures culturals, mesures de control biològic, de control biotècnic, inclús de control químic, en aquest cas, en els tractaments d'estiu, en els que se reforçava la idea que les soltes de Cryptolemus podien ser molt beneficioses per a baixar població. I en quant al control químic, en aquest cas, tractaments amb espirotetramat o sulfoxaflor, que són productes que són molt més compatibles, podríem dir, amb les soltes de Cryptolemus, pensant que en estiu, on el Cryptolemus és el nostre amic a mantindre, gastar aquests productes que tinguin un menor efecte negatiu sobre el Cryptolemus, i d'ahir que recomanàrem els tractaments o bé en olis, insecticida, o bé en espirotetramat i sulfoxaflor. I per últim dir-vos que ja s'ha fet oficialment, s'ha declarat la presència de la plaga, s'ha qualificat d'utilitat pública
per la Generalitat Valenciana. S'ha prohibit el moviment de material vegetal. Això era un requisit que ens demanava el Ministeri per a la següent disposició que veureu, que és l'autorització del metilclopirifos com una ferramenta de control que ara vos explicaré. En aquesta resolució també el que es feia era incloure mesures d'obligar compliment tant en parcel·les de producció com en centres de confecció de fruita com en vivers. És a dir, aquest pla d'acció que vos he comentat abans, que se va aprovar l'any 2020 per el Ministeri i les comunitats autònomes, el que s'ha fet és d'obligat compliment. El pla d'acció podíem dir que eren com una forma de recomanacions, doncs ara ja s'han fet obligatoris en el nostre territori. Entonces, en les parcel·les citrícoles on la presència de la plaga és mitjana o baixa, s'inclouen mesures fitosanitaris de control biològic, biotècnic, inclús de tractaments insecticides convencionals. Sin embargo, en les parcel·les citrícoles on hi ha una greu incidència de la plaga, també se preveu que, a més d'aquestes estratègies de control que us he comentat abans, també se pugui donar alguna autorització o algun tractament d'emergència que fora de xoc per a baixar poblacions. I en aquest punt és on ha entrat l'autorització del metilclopirifos. Les mesures de control biològic, que són obligatòries, com vostè està comentant en la xerrada, són mesures que estan corrent a càrrec de la Generalitat, és a dir, les soltes d'anagirus s'estan fent per part de la Generalitat i les soltes de criptolemus, com us hem dit, tant en els insectaris, les produccions pròpies dels nostres insectaris, com aquesta licitació o compra pública que s'ha fet. En total serien 2 milions quasi 300.000 individus, entre els nostres més els que hem comprat. Tots aquests individus fan part del control biològic obligatori que preveu aquest pla d'acció. A més, també se preveuen mesures de control biotècnic, com és la lluita en trampejos massius, que també hem vist que el 50% estava financiat per la Generalitat. I després també se preveuen mesures culturals, com poden ser labors que faciliten la poda d'aireació de l'arbolat o eliminar la fruita danyada una vegada passada la recol·lecció o utilitzar estratègies per a l'exclusió de formigues de la copa de l'arbre. Aquestes mesures de bioseguretat consisteixen en organitzar les labors i adoptar mesures entre parcel·les per evitar el que us he dit abans, que els propis llauradors o les pròpies colles, bé de collidors o bé de podadors, que durant el seu trasllat de parcel·la a parcel·la puguen anar, o de zona a zona, no tant de parcel·la a parcel·la, però sí és més greu l'anar d'una zona on hi ha plaga a una zona on encara no està present o està present en un nivell més baixet, organitzar aquestes labors per evitar expansió de la plaga, o sigui, involuntàriament per l'home. També és important desinfectar la maquinària i les ferramentes i netejar la roba convenientment. En el tema de desinfectar la maquinària i les ferramentes s'ha d'incidir molt en el tema dels basquets de recol·lecció de la fruita, etc. Hem fet proves, els companys de l'IBI han estat fent proves i en tractaments o bé d'aigua calenta o bé amb oli són suficients i han donat una eficàcia de 100%, com si diguérem, per a la neteja o la desinfecció d'esta maquinària. En les ferramentes, en les mesures, en els centres de confecció, a més d'aquestes mesures de bioseguretat, també se diu que els envasos i les caixes deuen ser de només un ús i destruïts després d'haver sigut utilitzats o bé ser desinfectats en un d'aquests tractaments que vos he dit, que pot ser l'aigua calenta o tractaments amb oli. I d'ahir que una vegada aprovat el pla, este pla obligatori que hem publicat en el diari oficial, posteriorment a aquesta adopció, el Ministeri va concedir l'autorització excepcional, l'autorització d'emergència per poder utilitzar el metilclopirifos només per la Generalitat Valenciana, només en parcel·les que tinguin un nivell de dany superior al 60% i amb la condició que la fruita d'aquestes parcel·les tractades que no pugui ser destinada ni a consum humà ni animal. Dir-vos que fins ara hem rebut la sol·licitud de tractament de només 9 parcel·les, d'unes 8 hectàrees i mitja en total, en Onda, Sagunto i Tavernes de la Valldigna, i que la Conselleria ha fet un esforç addicional de vora 2 milions d'euros per a fer front a aquests tractaments amb metilclopirifos.
a més d'aquestes soltes de criptolemus, estos vora 2 milions de criptolemus que vos he dit abans, que s'han comprat des del mes d'agost i que al llarg d'aquest mes d'octubre, en esta setmana que ve, segurament acabarem aquestes liberacions en les parcel·les més afectades. I que se sumen als vora 3 milions d'euros que ja s'estava gastant la Conselleria només en esta cria en massa que vos he comentat d'Anahirus, d'este parasitoide, esta vespeta parasitoide que importarem de Sud-àfrica, que una vegada autoritzada hem produït en massa i estem produint en els insectaris d'Eribia i el nostre d'Almassora, de la Generalitat, i també per al subministrament dels trampejos massius que vos he comentat també, que han cobert enguany més de 7.000 hectàrees gràcies a aquesta subvenció que ha donat la Conselleria. I també, com a última reflexió, explicar el motiu del per què la fruita tractada amb metilclopirifos se té que destruir, i és que un tractament amb metilclopirifos en aquests moments suposaria segur una superació del límit màxim de residus. Sabeu que el límit màxim de residus és la quantitat màxima d'aquest plaguicida que pot haver en la fruita perquè siga, com si diguérem, sana o que no pugui tindre problemes per al consumidor, i que si tractem ara suposaria superar aquest límit màxim de residus i ens suposaria tindre alertes sanitàries com les que han hagut en el cas de Turquia. Vegeu ahir més de 80 alertes sanitàries per residus de clorpirifos o metilclopirifos en els cítrics importats a la Unió Europea. D'eix important també la reflexió que s'ha comentat en la primera ponència d'esta vesprada de Ricard, que feia referència que es va exigir als països de destí la mateixa estratègia de seguretat de la granja a la mesa que s'està exigint als agricultors europeus. Això és un exemple que nosaltres volem veure que aquesta estratègia s'aplica efectivament i de manera contundent i ràpida per evitar aquestes discriminacions en quant a les produccions nostres respecte a les de països competidors i veïns. I per la meva part, això és tot. Si voleu fer alguna pregunta, estaré encantat de contestar-vos. Molt bé. Excepcional ponència i descripció de lo que és el desenvolupament d'esta plaga, que esperem que una vegada tinguem més coneixements, puguem controlar-la i siga història, com han comentat antes, d'alguna de les plagues que ens van aparèixer, que pensàvem que acabarien la silvicultura de la zona i ara realment són residuals. A veure, alguna malsada? Bona vesprada. Jo volia preguntar-los si ens pot recomanar alguna pràctica o algun tractament alternatiu a la col·locació de pegamint en el tronc per a aconseguir l'exclusió de les formigues. Alguna fórmula que siga efectiva i que ens pugui solucionar aquesta proliferació de formiga dalt de l'arbre. Sí, bueno, comercialment, com a crec que és otro medio de defensa fitosanitària, està registrat el Pegafit. També n'hi ha algunes pintures que estan autoritzades, pintures també pegajoses. Sabem que la disponibilitat de productes, podríem dir, químics o insecticides per a l'exclusió de formigues, si bé fa uns anys sí que era alguna estratègia que estava registrada, però cada vegada les restriccions en quant a les autoritzacions de productes fitosanitaris ha fet que les empreses a poc vagin dirigint els seus esforços i els diners en aquelles mesures o productes on menys problemes poden encontrar i en el cas, per exemple, de les formigues, sí que s'ha vist que s'ha quedat un poquet al marge.
Nosaltres estem, ja t'he dit, insistint a les empreses perquè posen a disponibilitat dels agricultors noves ferramentes pel control de l'exclusió de formigues, però fins ara el que tenim és en el que tenim que jugar, com si diguérem, són en els productes com ara el pegafit i pintures similars. No puc donar-te més informació, que nosaltres ja hem traslladat a les empreses de fitosanitaris que és important que desenvolupen nous productes pel control de formiga, com n'hi havia abans. Un parell de coses. Els tractaments que han fet per avaluar l'eficàcia dels insecticides, jo he entès, no ho sé, no confirme perquè soc una miqueta curtet, però sembla que el que és el sulfoxaflor i l'azatamiprid tenen efecte, però sobre nimfes o sobre larves. Sí, correcte. Mentre que sobre adults no tant. I després, sobre adults, sembla que només té efecte el metilclopirifos. Això, és de veres, sí. Però que després també aquests tractaments no tenen relació directa amb el dany. No, anem a veure, sí. Perquè les poblacions es recuperen molt ràpidament. No, el que jo vull ressaltar és que, anem a veure, el metilclopirifos sí que és de veres que no discrimina tant la seva eficàcia en funció dels nivells en quin estat està la plaga. I els productes que tenim ara mateix registrat sabem que funcionen molt bé, però per a determinats estadius i no per a altres. El que vull ressaltar també en l'estudi nostre és que ni siquiera un tractament del metilclopirifos, que és el que n'hi havia autoritzat fins a que el metilclopirifos es va prohibir, no seria suficient per controlar la plaga. Per què? Perquè als 12 dies tu la plaga l'has controlat, però als 26 dies ja estaves pràcticament que no se troben diferències o molt poquetes diferències d'eficàcia entre un tractament del metilclopirifos i un tractament en els altres insecticides que tenim autoritzats. És a dir, quan tenim elevades poblacions de plaga és molt difícil el seu control i inclús encara que tinguérem el metilclopirifos les veuríem i les desitjaríem per a poder tindre la plaga i els danys baix control. O sigui que cal repetir tractaments durant tot el període, de sensibilitat del fruit. Sí, el que ens hem donat compte enguany és que n'hi ha que estar molt atents, n'hi ha que fer molt de seguiment de camp i fer els tractaments en els moments oportuns en quant a la situació en la que està la plaga, perquè sabem que si tratem fora d'aquesta finestra, com si diguérem, la seva eficàcia baixa notablement. Ja, però vull dir, això al principi, diguem, quan s'inicia la sortida de cotonet sí que se pot controlar un poc, que n'hi ha una majoria, diguem, d'estadis larvaris, però arriba un moment en què ja és tot un revolutum i te trobes de tot. Jo el que penso és que un camí ja es comença amb el primer tractament, ja després n'hi ha que anar cada 15 dies en plan guerra total. Sí, en fi, el que n'hi ha... I mates el que mates. Com, perdó? I faig el mal que faig, mates el que mates, perquè és que te trobaràs de tot, adults, te trobaràs larves, te trobaràs... Sí, el que estic en tu és que si tenim poblacions molt elevades el control és molt complicat en les ferramentes que tenim avui en dia. El que tenim que intentar és rebaixar aquestes poblacions i començar i fer els tractaments en els moments oportuns per intentar que aquestes poblacions no se mos disparen. I no ho he comentat també, però en el nostre assaig tots els tractaments se feren mesclant en un mullant, perquè hem vist també que les eficàcies dels productes mesclats en un oli com a mullant milloren de manera substancial també. Ja, l'últim i me callo ja. Com que a partir de l'any que ve ja se comercialitzarà el Anagirus averiae, seria una bona estratègia alliberar a la primavera Anagirus, donat que el Cryptolemus no té eficàcia fins que arriba l'estiu? Sí, anem a veure. El Cryptolemus en soltes de larves en períodes avançats, considerem, en períodes on encara no fa tanta calor, sí que tenen el seu efecte. El que passa és que és difícil que prolifere bé perquè Cryptolemus, com s'ha comentat, és un insecte que funciona molt bé quan fa calor.
El que també t'he de dir és que encara que estigui autoritzat l'anagirus per diverses empreses privades, del coneixement que tenen fins ara encara no està disponible comercialment. És a dir, tenen l'autorització sobre el paper, però encara no han produït suficient quantitat per a poder posar-lo en el mercat. No sé si alguna d'aquestes empreses d'ací a la primavera podran disposar d'ello o no, però vamos, el que ara en aquests moments en les úniques produccions que poden comptar són les liberacions que estem fent des dels insectaris de l'Ivia i del Masora. Sí, bona vesprada. Respecte a lo de l'autorització del metilclorpirifos a aquestes fetges... Sí. No sé on estàs, no te veig. Sí. Ah, val, ok. Me resulta un poc xocant que autoritzeu el metilclorpirifos ara i no se faci una excepcional, diguem, per a abril, quan està en plena floració, que teòricament, i s'ha demostrat en anàlisis, no dona residu en frut. I això és una pregunteta. I l'altra, estem parlant que només el control, ho comentava Alejandro, només el control de formigues és inviable econòmicament. Si ens fiquem a parlar de control de formigues, feromones, 3 trataments en acetamiprid o sulfoxaflor, això arriba un moment que, sense parlar d'aranya roja, de poll roig, de totes les demés plagues, és un poc inviable diguem, haver deixat la situació d'esta manera per a l'agricultor. Sí, anem a veure. El clorpirifos, sí, l'opció de fer tractaments ara és que l'objectiu que té l'autorització d'emergència és per a aquestes parcel·les que tenen un percentatge de danys tan elevat que puguen fer tractaments per a baixar població de cara a l'any que ve. I també dir-te que el problema que tenen els cítrics és que des del moment en què se forma el fruit ja té les glàndules d'olis essencials i el clorpirifos és un producte que s'acumula en aquestes glàndules d'olis essencials. Entonces, encara que passi molt de temps des del tractament fins a la recol·lecció, pot ser que se troben traces de metilclorpirifos i ara mateix els residus estan, perquè te dones una idea, són 5 vegades més baixets que els que teníem en un producte no autoritzat com pugui ser el caqui. El clorpirifos o el metilclorpirifos mai han estat autoritzats en caqui i el límit de detecció que n'hi havia farà 5 anys l'han baixat 5 vegades més que el que ara se pot trobar a les taronges. És a dir, és que és pràcticament res. En res de residu ja te donaria un incompliment dels LMRs i una alerta sanitària. Imagineu-se la repercussió que això podria tindre comercialment als nostres cítrics, a més de que moltes cadenes de distribució ja anteriorment a la seva prohibició ja estaven eliminant el metilclorpirifos o el clorpirifos del seu llistat d'insecticides. És a dir, si tu tractaves en un d'aquests insecticides, ells no te compraven la fruta. Entonces, pensem que el clorpirifos no hauria ser la solució i la solució que tenen que anar a mirar és una estratègia, com si diguérem, integrada. Respecte a l'estratègia d'exclusió de formigues que ha comentat Alejandro el que dia és que el producte que ells han gastat és el que era inviable econòmicament, però el Pegafit que estem parlant ara, no sé, corregeix-me Alejandro, però el preu que té, que no deixa de ser un preu important, però no és algo que no siga viable econòmicament. També som conscients que, per exemple, el que són les trampes és un producte novedós i de moment té un preu elevat i per això estem financiant, com si diguérem, la Conselleria està apoyant aquest tipus de mesures perquè no les siguin tan importants per a l'agricultor. Però és que nosaltres pensem que és la solució a aquesta estratègia integrada en mesures culturals, mesures de control biològic, trampejos i tractaments insecticides convencionals també en els moments oportuns. Està clar que el moment d'esta plaga és una forma diferent de veure les plagues, igual que pot ser el pulgó que trates i la radiques i això tens que anar a tratar per protegir el període que estem parlant, fins als 3 centímetres. Però el que és el tema de les feromones,
que va a llarg plaç, jo estic a favor de les feromones, va a llarg plaç i no acaba de, no sé com explicar-ho, però no acaba l'efecte a curt termini no és el desitjat dins de lo que estem veient. Jo estic a favor de ficar les feromones, de fer l'estratègia conjunta, però no acaba de ser una solució efectiva a dia d'avui. Després, una altra pregunta. S'ha estudiat la incidència de la floració en quant a població de cotonet? És a dir... Incidència de, perdona, de? De la floració. Sí. Perquè hi ha varietats que solen florir exageradament i sí que se veu que costa molt, inclús en camps que any anterior ha florit molt, no s'han pogut fer en el cotonet ni controlar-lo, anys següents per la beceria o per X ha florit menys i han tingut menys problema en quant a control del cotonet. Sí, respecte a aquest tema de la floració sí que és algo que pensem que pugui influir. De fet, hem estat visitant parcel·les que estaven empeltades en dues varietats i en funció de quina varietat era, en una floració en una època distinta a l'altra, en una de les varietats els danys podien ser pràcticament el 100% i en l'altra, encara que n'hi havia danys, però estaven lluny d'estar al nivell de la primera varietat. És a dir, que en funció de la varietat que pogués tindre, que tinga un període de floració distint i que això pugui afectar als danys, això sí que és un fet, vamos. I l'altra pregunta, perdona, no recordo quina era. No, que al final és el que estem parlant, el tema de les feromones. Les feromones, sí. El pegafit, per exemple, el pegafit no sé si són 70 euros hectàrea, depèn del tronc que tingues i això, més la mà d'obra, i al final dura 3 mesos. Tampoc és... Jo crec que són tot bones medides, però que si te fiques a fer la suma de totes i que ninguna per si soles és eficaç per controlar el cotonet, al final un camp és una empresa, tenia que veure, a part del que tinga per afició, però si te fiques a veure incrementar els gastos i al final ninguna és efectiva per si soles, ve ahí un poquet la reflexió de que tot això sense tindre en compte l'aranya roja i més plagues que puguen aparèixer. Sí, del que has comentat de les trampes, jo el que també voldria reforçar en quant a les trampes és que tenen un altre avantatge. És que nosaltres, quan fem els tractaments químics, estem controlant la generació que està en aquest moment. Hem vist, ha comentat Alejandro antes, que aquesta plaga té 5-6 generacions a l'any. Quan estem gastant estratègies de control biològic o estratègies de control amb feromones, ahí estem afectant a totes les generacions, perquè el control biològic el tenim pràcticament tot l'any i les feromones duren un any. Entonces, estem actuant ja no sobre el moment de la col·locació, sinó estem actuant en totes les generacions que s'estan donant a l'any i estàs incidint en aquesta reducció de la plaga. L'estratègia per a altres plagues que hem controlat d'esta manera, amb mètodes biotècnics, el que sabem és que, com si diguem, n'hi ha que insistir i n'hi ha un clar efecte acumulatiu del que són els trampejos massius i les confusions sexuals any rere d'any. És a dir, quan tenim altes poblacions no és suficient i potser no notem aquest efecte, però ja veurem com a llarg termini aconseguim veure llum i quan tinguem controlada des del principi la plaga, aquestes altres tècniques compatibles en el medi ambient, veurem que són encara més efectives de lo que estem veient ara. Sí, bueno, el acetamiprid sí que tiene un efecto no muy positivo, es un producto bastante agresivo con la fauna auxiliar, eso es cierto.
y pues eso nos puede provocar que después tengamos proliferaciones de otras plagas. Eso es así. De hecho, en los tratamientos, por ejemplo, que hemos puesto la recomendación, en la estrategia recomendada que hemos dado para los tratamientos de verano, pensamos que no es bueno incluir el acetamiprid precisamente por eso, por el efecto que pueda tener en otros organismos. Y pensamos que ahí, por ejemplo, el espirotetramat es un producto que podría funcionar mucho mejor porque tiene un perfil mucho más respetuoso con la fauna auxiliar. Y con aceite multiplica los efectos, mejora las eficacias. En todos los casos lo hemos visto nosotros, que añadir un producto mojante como el aceite mejora la eficacia de los productos. Sí, hola. La col·locació de les trampes de feromones en parcel·les, diguem, de mitja hectàrea per avall, 3, 4, 2 fanecaes, quan no sabem els veïns, per exemple, potser si han col·locat res i poguera ser com unes illes, no?, dins de la superfície que sí que tenen feromones instal·lades quan potser al voltant d'elles no n'hi ha. Té sentit? Sempre farà la seva faena, menys que si estarà tot trampejat? Aquestes estratègies de control biotècnic, quan més superfície s'acollisca, l'efecte és millor, això sempre. Es considera que hi ha un efecte borde i en el núcleo d'aquesta parcel·la coberta és on millor se veuen els efectes de l'eficàcia d'aquest tipus de productes. Però això, que és general per al control biotècnic, també depèn molt de les plagues a les que se dirigisca. I en aquest cas estem controlant l'Elotococcus, també el poll roig de Califòrnia i el Planococcus, i són 3 espècies en què el mascle vola, però no vola a llargues distàncies. No és com si fos, per exemple, ceratitis o l'ovèsia o el xilo de l'arròs, que són polilles o són dípters que tenen un alcance de vol molt superior. Entonces, aquest efecte borde en aquestes plagues que tenen major distància de vol o major alcance se veu més. I en aquest cas concret de les plagues que estem intentant controlar, de l'Elotococcus i tal, el seu alcance és molt menor, entonces en una menor superfície ja s'aconsegueix veure l'efecte. Entonces, l'ideal seria, quan més superfície millor, perquè no tindríem aquest efecte borde, però en aquest cas de plagues que no volen molt, ja s'estava dient abans en el control del poll roig de Califòrnia, que inclús per a 1 hectàrea ja te recomanaven la col·locació dels difusors de confusió sexual. Jo el que volia saber és si s'està treballant en buscar noves matèries actives que estiguin autoritzades per a altres cultius o per a altres plagues, si podien tindre alguna eficàcia major que les que tenim en aquests productes d'ara. Sí. Això en els que més han pogut treballar poden ser els companys de l'IBIA. El que hem fet és seleccionar aquells productes que nosaltres pensàvem que podrien funcionar pel control de l'Elotococcus i s'han fet proves de laboratori d'aquells que tenien, com si diguem, millor perfil. I el problema fins ara és que encara no hem trobat ningú producte que millore els que actualment estan registrats. Entonces, noves matèries actives sí que pot ser que pugui vindre alguna, però el que tenim que veure és que ens deixen seguir gastant les que tenim, perquè el problema que estem trobant és que periòdicament vegem algun ingredient actiu d'un fitosanitari que se van prohibint i els insecticides, sabeu que el consumidor europeu no vol saber res dels insecticides i la política de la Comissió és que, en fi, que pràcticament i els països del nord estan posant moltes traves al registre i les autoritzacions dels insecticides. Entonces, ja no només que vinguin nous, sinó que se puguem quedar en els insecticides que ara mateix tenim autoritzats. Però en aquest sentit tenim el futur un poquet complicat. Sí, bona vespre. És així, gràcies. El meu comentari anava nugat al fet que crec que la percepció que tenim tots dels danys que el cotonet ha provocat en la collita són molt més alts dels percentatges que heu presentat en els anàlisis que heu fet per les parcel·les.
a mi m'ha cridat l'atenció i m'agradaria que això ho pogués comentar. Però a banda d'això, també me pregunte, és un any de molta porgà, un any en què n'hi ha molt poca collita. Vos heu plantejat si en eixa porgà l'arbre ha tirat aquella part de la fruta que es poguera estar més danyat per culpa d'estar afectat pel cotonet i, per tant, no ens està donant una realitat de lo que haguera sigut en un any normal que haguera quallat tot? Bueno, això podria ser, és a dir, potser, imagina't, el que hem trobat que n'hi ha un percentatge molt alt de taronja afectada en comparació amb la mandarina, potser és que la porga del mandarí ha sigut superior i entonces, quan nosaltres fem la prospecció sobre la copa, de lo que queda en l'arbre, que ens dona una percepció de que els danys siguin menors als de taronja. No sé, és una apreciació. Això pot ser. Nosaltres, quan hem fet les prospeccions? Les prospeccions les hem fet al llarg del mes de juliol i fins a la primera meitat d'agost, podríem dir, el gros de les prospeccions. Podria ser lo de la porga, sí, però és que si fem prospeccions abans és que potser tampoc trobem els danys perquè fins que la fruta no té aquests 3 centímetres se podien anar, com si digueren, trobant nous danys. Entonces tenim que fer un poc un balanç entre que tot el dany estigui fet i que sigui algo definitiu i tenim el problema de que possiblement la porga ens poguera donar un percentatge inferior. Però és el que ens ha eixit de les prospeccions en 1.500 parcel·les. Tot protocol de mostreig està sotmès a algun tipus d'errada o de... En fi, però no podem estar en totes les parcel·les, veure tots els fruits en el moment que qualla o en el moment que li fa el dany. Tenim que decidir i el protocol que hem decidit és el que pensem que és el més convenient. Alguna última pregunta? Pues molt bé. Sí, ahí al fondo n'hi ha una altra. Sí. Hola, buenas. En principio quería daros a los técnicos las gracias por la colaboración que tenéis con nosotros, con los técnicos. Hemos hecho muchas pruebas, sin embargo, echo de menos en los datos que habéis presentado que los resultados que dais, por ejemplo, del metil, del acetamiprid, ¿en cuántas parcelas se han hecho los resultados, las pruebas? Sí, en dos parcelas. ¿Y con 2 parcelas pensáis que se puede sacar una conclusión de este tipo? Bueno, yo no saco conclusiones, yo te expongo los resultados de nuestros ensayos. Sí. ¿Y habéis diferenciado tratamientos y variedades? Porque no tiene nada que ver un tratamiento con una variedad y con otra. Sí, pues eso es lo que te digo, que nosotros hemos hecho, yo lo que te expongo son los resultados de los ensayos que hemos hecho con las variedades que hemos hecho en las localidades que hemos hecho y lo que hemos tenido. Pero... Eso no quiere decir que eso sea la verdad, yo te digo los resultados. Vale, porque es que en campo sabemos que los datos son distintos. Entonces, lo que parece un poquitín raro es que estos datos se puedan exponer de una forma tan genérica como la estáis exponiendo. Yo creo que los datos son distintos. ¿Los datos en cuanto a qué? ¿Al ensayo? O sea, en cuanto a ensayos, por ejemplo, también comentáis el tema del metilcoprifos, que solamente tiene efectividad de 20 días, ¿no? Sí, a los 26 días la efectividad ya nos había bajado. Pues y el acetamiprid era una efectividad de un 25%. El acetamiprid estaba a los 25 días, el acetamiprid estaba también por debajo. No, a los 7 días, a los 7 días. Sí. Entonces, si estamos haciendo tratamientos cada 25 días o cada 20 días, si estamos haciendo con acetamiprid y estamos teniendo resultados de un 25% en el primer tratamiento, al final estamos malgastando el dinero y engañando a los agricultores. Ya te he dicho que en las parcelas en las que hay una elevada población, el control es muy difícil. Ya, pero técnicamente, ¿qué hacemos los que tenemos que hacer los tratamientos? ¿Cómo? Técnicamente, ¿qué proponéis que hagamos los que hacemos los tratamientos? Pues ya que tenemos pocas balas, entre comillas, utilizarlas de la mejor manera posible. Y ya que vamos a tener que tratar, pues tratemos en los momentos en los que la fase de la plaga es más sensible a esos tratamientos. Pero todos sabemos que, por ejemplo, en clementina, la fase sensible dura, si tenemos 2 o 3 floraciones, son 2 meses. ¿Repetimos cada 20 días? Pues sabiendo que hay otros productos que a lo mejor con 20 días y dos fases. Y otro tema que he echado a faltar, en los datos que habéis dado, dais los datos de conteos en parcelas.
Lo que también pasa, por ejemplo, en nuestro caso, este año hemos conseguido a lo mejor en algunas parcelas bajar el nivel de cotonet, pero va a ser hacer 2 o 3 pases más. Entonces, esos datos que estoy dando son unos datos fríos, entiéndeme, no los critico, me refiero que puede ser que haya bajado la población, la afección de cotonet, porque nos hemos hecho un 20, un 30, un 40% más de gasto en tratamientos para poder bajar esos niveles. Y a lo mejor hemos hecho tratamientos de engorde para intentar que esa floración, ese principio de floración cuajada, que sabemos que está tocada y que es una segunda o tercera floración, poderlos tirar fuera. Entonces, a la vez que sacáis los datos, ¿sabéis en esas fincas si se han hecho un tratamiento, se han hecho 2, que se ha utilizado, o son datos aleatorios en fincas sueltas? Bueno, vamos a ver, hablas del ensayo, ¿no? No, de los conteos. ¿Habéis hecho 14.000 o 15.000 conteos? 1.500, 1.500 y pico parcelas. Sí. No, vamos a ver, las parcelas no las seleccionamos, es decir, no podemos hacer un histórico de cada una de las parcelas. Nosotros vamos a una parcela y hacemos el conteo. Lo que hacemos es distribuir parcelas por todos los polígonos citrícolas que tiene cada uno de los municipios. Es lo que intentamos, para abarcar cuanta más superficie mejor. Pero sin saber lo que se ha hecho en esa parcela. No lo sabemos. Vale. Pero bueno, puede ser que haya un efecto de lo que se haya hecho en esa parcela, pero siempre cuando haces un análisis global de 1.500 puntos, te da una idea global de cómo está la situación. Porque habrán sitios que le habrán hecho no sé cuántos tratamientos y habrá otras zonas en las que no les habrán dado tantos tratamientos. Pero no podemos hacer o sea, sería imposible. O sea, 1.500 parcelas, ya te digo, el trabajo de hacer 1.500 parcelas en 80 municipios es importante, No podemos pararnos a cada una de las parcelas, o sea, es que ni siquiera sabemos quiénes son los propietarios de esas parcelas. Gracias. Muy bien. Muchas gracias. Dar gracias a Alejandro y a Vicente, que han dado ponencias muy complementarias, y animarlos a seguir investigando y a seguir haciendo pruebas y conteos para que dentro de unos años podamos hacer estas ponencias y ya lo veamos de otra forma y seáis vosotros quien nos transmitáis las buenas noticias. Gracias.